Benvingudes i benvinguts a Catan, un joc en el qual haureu de demostrar la vostra capacitat d'estratègia, la vostra capacitat de negociar i també haureu de tenir una mica de sort. Objectius del joc. Guanya el joc el primer jugador en aconseguir 10 punts, sumant ciutats, pobles, cartes de desenvolupament i cartes especials. Ara prepararem junts la primera partida. Començarem muntant les peces que formen la vora del tauler, fent coincidir el número d'un costat amb el de l'altre. Després agafarem 3 hexàgons de fangar que produeixen fang, 3 hexàgons de pedrera que produeixen pedra, un desert que no produeix material, 4 hexàgons de prat que produeixen llana, 4 hexàgons de bosc que produeixen fusta i 4 hexàgons de sembrat que produeixen blat. Els agafarem tots i els barrejarem. Un cop barrejats, els anirem col·locant boca avall d'un en un, de forma que el tauler de joc sempre serà diferent a totes les partides. En acabat, els hi donarem la volta a tots els hexàgons. Agafarem les fitxes rodones, que contenen números per una banda i lletres per l'altra. Les col·locarem per ordre alfabètic, una a cada terreny, ignorant sempre l'hexàgon que conté el desert. Formarem una espiral en el sentit contrari de les agulles del rellotge. Després els hi donarem la volta a totes les fitxes. Al Catan, que els jugadors obtinguin uns materials o uns altres dependrà dels números que treguin els daus. Veureu que hi ha números vermells, que vol dir que tenen més probabilitats de sortir, com el 8 o el 6, i números més petits que tenen menys probabilitat de sortir. Fixeu-vos que el 9 o el 6 tenen un punt a sota per indicar-ne l'orientació. En acabat, posarem a disposició dels jugadors les cartes de material. Les cartes que no són de material són de desenvolupament. Hi veureu cartes de cavaller, de progrés i cartes de punts de victòria. Construint-les podeu obtenir beneficis i punts. Aquestes, a diferència de les altres, es barregen i es col·loquen boca avall a la safata. La fitxa del lladre pot ser una mica diferent depenent de l'edició de Catan que tingueu. La col·locarem a l'hexàgon del desert i prepararem també els daus. Ara, cada jugador ha d'escollir un color i els hi donarem les seves figures. Cada jugador ha de tenir 4 ciutats, que són una mica més grans i altes, 5 pobles, que són una mica més baixets, i 15 figures de carretera, que tenen forma de pont. També tindreu cadascú una taula de costos perquè no ho hagueu de memoritzar. Veureu que, per exemple, per a construir una carretera, el jugador hauria de tenir a la seva mà una fusta i un fang. Un cop bescanviats els materials, podria agafar la seva figura i construir-la al tauler. El poble, en canvi, costa, a més dels materials que hem vist abans, un blat i una llana. Construir un poble atorga al jugador que el construeixi un punt de victòria i una ciutat 2. Les cartes de desenvolupament, en canvi, depenen del contingut que hi llegiu a la carta. Algunes no donen punts de victòria, sinó que us permeten fer certes construccions més ràpidament. És important recordar que les cartes de desenvolupament no es poden fer servir en el mateix torn en el qual es compren. Deixarem a la taula també 2 cartes especials, la de major exèrcit i la de major ruta comercial. Ambdues atorguen al jugador que les aconsegueixi 2 punts de victòria. Després us explico com aconseguir-les. Comença el jugador més gran. Imaginem que en el nostre cas és el jugador blanc. Aquest jugador ara ha de col·locar el seu primer poble i la seva primera carretera i continuarem en el sentit de les agulles del rellotge. Heu de col·locar els pobles en el vèrtex dels hexàgons, intentant sempre posar-vos a tocar de materials variats i ser a prop de números que creieu que tenen més probabilitats de sortir quan llanceu els daus. Per exemple, el jugador blau es col·loca a prop del número 6, que té probabilitats de sortir. Però com el 3 i el 4 no tenen moltes probabilitats de sortir, col·loca la carretera cap a dalt perquè després voldrà anar a construir cap allà. El jugador verd, en canvi, col·loca el seu primer poble entre el número 8, 5 i 10 i posa la carretera cap a baix perquè després es vol dirigir a un dels ports, que després us explico per què serveixen. Quan tothom ha col·locat el seu primer poble, obté un de cadascun dels materials que té a tocar. Per exemple, el jugador blanc ara ha d'obtenir 2 blats i una pedra, ja que són els materials que té al voltant del seu poble. El jugador blau ha d'obtenir una fusta i 2 llanes, ja que són els materials que té al voltant. Ara, per acabar la preparació de la partida i un cop tothom ha agafat els seus primers materials, començant per l'últim jugador, tornareu a col·locar un altre poble i una altra carretera
i no cal que estiguin connectats amb el primer poble que heu construït. Es farà en el sentit contrari de les agulles del rellotge i en aquest cas no agafareu els materials que el vostre poble tingui al voltant. Aquestes seran les construccions amb les que començareu la vostra partida del Catan. Desenvolupament del torn. Llançar els daus i recollir materials. El primer jugador llançarà els daus i sumarem els dos resultats. En aquest cas ha sortit un 12. Això vol dir que tots els jugadors que tinguin una construcció al voltant d'un 12 han d'agafar el material que aquest número tingui a sota. En aquest cas, el jugador blanc ha d'agafar un blat, perquè és el que produeix aquest hexàgon. Negociar. El jugador blanc, ara, amb els materials que té, no pot construir cap de les construccions que teniu a la taula de costos i, per tant, pot intentar negociar. Ell no sap quins materials tenen cap dels seus companys, però pot demanar que algú li bescanviï 2 cartes de blat per una carta de llana, per poder construir una carta de desenvolupament. El preu el poseu vosaltres. El jugador blau, com té 2 llanes, pot estar d'acord i li pot interessar. Així que li bescanvia una llana per les 2 cartes de blat i així després el jugador blau també té llana per les seves construccions. Construir. Ara que el jugador blanc ja té suficients materials per fer una de les construccions, torna els materials a la safata i agafa el que hagi construït. En aquest cas és una carta de desenvolupament. L'agafarem, llegirem el contingut i la col·locarem boca avall al nostre sector de la taula. És important recordar que no podem fer servir aquesta carta fins al proper torn. Ara seria el torn del jugador blau. Ha tret un 10. Però l'única persona que té una construcció al voltant d'un 10 és el jugador verd i, per tant, ell s'endú una pedra, que és el que té a sota el 10. El jugador blau, tot i que hagi tirat els daus, no s'endú cap material. Ara seria el seu torn de negociar i construir. A la fase de negociació sempre podeu bescanviar 4 materials iguals pel material de la safata que vulgueu. Hi ha alguns ports que us permeten bescanviar 3 materials iguals pel material que vulgueu, però hi heu de tenir una construcció al port, com per exemple aquesta del jugador verd. Alguns ports us permeten bescanviar 2 materials específics pel que vulgueu. Recordeu que els vostres camins no poden atravessar construccions dels altres jugadors, per tant, si voleu construir més enllà, haureu de rodejar-les. Tampoc podeu fer construccions que estiguin a menys d'un vèrtex de distància. Sempre hi ha d'haver un entre construcció i construcció. A partir d'ara, totes les construccions que feu han d'estar connectades amb les que heu fet de manera inicial durant la preparació de la partida. Construir una ciutat implica evolucionar un poble. És a dir, primer tindríem un poble, després hauríem d'acumular els materials que costa, que són 3 pedres i 2 blats, després trauríem el poble i col·locaríem la ciutat en el seu lloc. Això farà que a partir d'ara, quan surti un 8, un 3 o un 4, us enduríeu 2 dels materials que estan connectats a la ciutat. A la fase de construcció podeu construir tantes carreteres, pobles o ciutats com sigueu capaços amb els materials que tingueu. El lladre. Si un jugador treu un 7, en comptes d'agafar materials, aquest jugador ha de col·locar el lladre en un hexàgon. Si el col·loca en un hexàgon on hi ha construcció, passen 2 coses. El jugador que rep el lladre a partir d'ara no rebrà el material associat a aquell hexàgon fins que tregui el lladre. I a més, el jugador que l'ha col·locat li pot robar un material a cegues. Si hi ha 2 jugadors construïts en aquell hexàgon, el jugador que l'ha posat escollirà quin dels 2 jugadors li roba el material. La carta del cavaller permet al jugador que la jugui en el torn en el qual el jugui treure el lladre de l'hexàgon en el que està. En aquest cas, el jugador que l'ha col·locat podria robar-li un material al jugador taronja o al jugador blanc. La carta de major ruta comercial se l'endurà el primer jugador que construeixi 5 camins consecutius, com per exemple aquest jugador. Qui sigui que l'aconsegueixi se la queda al seu lloc de la taula. Si després un altre jugador en construeix una més gran, per exemple, imaginem que el jugador blanc en construeix una més gran, aquest jugador li roba la carta de major ruta comercial al jugador inicial. El mateix ocorre amb la carta de major exèrcit. El primer jugador que hagi jugat 3 cartes de cavaller, i quan diem hagi jugat vol dir que estigui boca dalt a la taula i no boca baix, obtindrà la carta de major exèrcits. Si després un altre jugador n'obté 4, li robaria aquesta carta i se la quedaria ell. Final de la partida. El primer jugador que aconsegueixi 10 punts sumant pobles, ciutats, cartes de desenvolupament i cartes especials és el guanyador oficial de la partida del Catan.
Ja sou llestos per gaudir-ne.